llegando a pensarte que quedé el día bajo un che. Y eso que un día llegué. No agafaràs el ritme mai. Has d'agafar el ritme respiratori. Per aquí es deu anar a Camprodon, no? La pitada a vegades té unes coses com una nena petita. Ah, no, ara està filmant. Me cago en Déu. Ai. I ara què tinc de dir? Ara res. Hola, el capità és el millor, és el millor. És el millor de tots. És el millor de tots. Grava el soroll. Grava la natura. Aquí n'hi ha moltes de madures. Hi ha marrons. Molt gran de fer això. Quan t'hi feta de mà t'hi feta? No es té de jupí. Ja s'ha agradat el que et va parir? Sí, home, sí. Té cellits. Està com una hòstia, eh? Hòstia. Ep! I de Pinatells tendres... Hòstia, dues cames de per... Quin Pinatell tan maco. I aquests, com que són tendres, se'ls hi treus... Se'ls hi treus l'esponja i el... Hòstia, Sam. Bueno, va. Jo som a volar el portal. Sí, home, ara m'has escavallat. Hòstia, m'has estat escavallant. Miquel, no vols veure Ribes cap allà? Veuràs des de Ribes la pendent com és.